Benvinguda a Ràdio La Veu, a la sede 9 d'aquí, de carrer Montserrat 19. Benvinguda, Judit. Moltes gràcies per convidar-me i és un plaer doncs, estar en aquesta nova seu que encara no havia vingut. Judit Toronjo, sí. Maresmenca, nascuda a Tordera, sí, sí. Altra secretària general de la JNC, número 14 a la llista de Junts a Barcelona. En la seva candidatura vol donar veu als joves del país i elaborar un programa efectiu d'ocupació i impulsar la mobilitat. Judit, dividirem aquesta entrevista en 5 blocs. Mobilitat, ocupació, sanitat, canvi climàtic i seguretat. Doncs anem a parlar de mobilitat, Judit. Quines propostes teniu previst per potenciar la mobilitat sostenible? Doncs bé, jo crec que quan parlem de mobilitat i sobretot avui a casa, al Maresme, a Mataró, hem de començar doncs, fent una petita radiografia de quina és la situació que nosaltres tenim actualment. Hi ha una línia que és la de Rodalies, del tren, que entre Renfe i Adif doncs, hi ha moltes inversions pendents que no s'han acabat de desplegar en aquesta millora de les vies, que ens permeti doncs, l'eficiència de la línia com a mínim, sense retards i sense algunes coses negatives que ens ha provocat en el nostre dia a dia aquells que ens hem de moure, ja sigui per anar a Barcelona o per anar a Girona i estar ben comunicats o interurbà. Per un costat seria doncs, seguir apostant perquè hi hagi aquesta inversió que ja s'havia d'haver fet des de fa anys i per altra banda també buscar nous mecanismes per a la mobilitat dels maresmencs i maresmenques. En primer lloc, la mobilitat per autobús, per al bus doncs, sostenible. Aquí doncs, hi hauria d'haver una gran aposta i inversió per fer un canvi d'aquesta línia que aposti doncs, per un vehicle que sigui ecològic i que per tant doncs, permeti aquesta sostenibilitat que també garantim en el programa electoral de Junts per Catalunya. A més, que hi hagin més línies de les actuals perquè, si recordem, no connecta tot el Maresme en si aquestes línies que tenim ara mateix i, per altra banda, que hi pugui haver-hi una estació central a Mataró com a capital de la comarca i que a partir d'aquí doncs, es vagi fent la ruta necessària entre l'interior i la part de la costa que creiem que és molt important. Altres propostes que nosaltres considerem importants de seguir doncs, proposant i de plantejar als votants. Creiem que el transport doncs, i la mobilitat que puguem compartir-la entre tots i totes és important, apostar per noves plataformes, per noves aplicacions, la tecnologia de molts emprenedors i de molt talent que tenim i que ha sortit aquests mesos com a part positiva d'aquesta pandèmia, d'intentar incentivar per tant aquesta xarxa de mobilitat per anar a la universitat o per anar a les nostres feines i per altra banda jo crec que hem de parlar també de les carreteres que tenim, de les infraestructures actuals on s'han fet doncs, millores que són importants. A l'autopista doncs, realment és un luxe no? Poder anar des de Tordera fins a Barcelona o en altres direccions. Jo sóc habitual d'aquesta carretera, d'aquesta autopista. Ens trobarem que d'aquí uns mesos doncs, quedarà alliberada del que és els peatges i aquí sí que ens veurem amb un debat i una reflexió important de si cal fer una vinyeta a pagar per al manteniment d'aquesta carretera, d'aquesta infraestructura, si per altra banda ens trobarem amb un peatge de congestió a l'entrada a la ciutat de Barcelona o quin ha de ser el model de mobilitat en l'autopista, en la C32 que ens porta a molts i molts maresmencs en el nostre dia a dia. Jo crec que per tant seria l'aposta clau d'intentar doncs, fer un projecte que permeti l'accés i el manteniment d'aquesta línia i nosaltres doncs, favorables de que hi hagi una vinyeta però sobretot alineats amb el que faci la ciutat de Barcelona que a vegades doncs, ens trobem que a nivell de mobilitat i d'infraestructures podem anar doncs, en direccions diferents i cal que Barcelona no només treballi cap a la ciutat de Barcelona sinó que ho faci en perspectiva de la resta de comarques i de la resta de la vegueria del que és les Rodalies que també doncs, ens afecta perquè anem directament a Barcelona o altres indrets a treballar. Parlem també, com no, el tema d'ocupació. Situem a Mataró en una taxa d'atur de 16,58 i en 14,97 al Maresme, en una tercera onada de Covid. Quines mesures teniu previstes per reduir aquesta taxa i fer un pla efectiu d'ocupació?
Doncs bé, a nivell d'ocupació és una de les problemàtiques més importants d'aquesta nova legislatura de cara al 14 de febrer. Per això des de Junts per Catalunya presentem un pla de xoc, que doncs, hi hagin diferents línies de treball específiques i concretes. Una és per abordar doncs, tots els aspectes de l'ocupació, altres doncs, a nivell de sanitat, de gestió interna, inclús des del govern. Però a nivell d'ocupació, destacar aquestes dades que comentaves, a nivell de joves encara doncs, són més devastadores. Estem a nivell estatal a la cua d'Europa i això no és el que volem. De fet, treballem per un país lliure perquè precisament volem gestionar els nostres propis recursos. Però sí que és cert que hem de donar lloc a noves propostes i plantejaments per al nostre dia a dia. En aquest sentit, nosaltres demanem que hi hagi un replantejament de les conselleries actuals per poder treballar doncs, de forma coordinada i de la mà entre el que és empresa i el que és treball, que es troben doncs, ara mateix separades, però en altres legislatures havien anat de la mà. En aquesta línia, apostar per reorientar els aturats i els autònoms sense feina a través del SOC, un servei que de veritat ens ajudi i formi aquests professionals, crear un nou estatut de treball de Catalunya que permeti doncs, la qualitat en el nostre dia a dia. Molts joves, però no tan joves, es troben que estan fent excessos horaris, que no estan qualificats suficientment i cal també apostar per incentivar aquesta qualitat en els llocs de treball. Per altra banda, nosaltres també apostem per una reindustrialització al nostre país, trobar doncs, altres fonts de finançament del teixit productiu que tenim al territori i no només a la ciutat de Barcelona. Apostar per grans hubs que apostin per la inversió pública i privada, el que vindria a ser doncs, el coneixement i l'empresa. A Mataró sempre em sembla a mi el clar exemple i l'aposta doncs, que podem arribar a tenir amb el Tecnocampus i que es plasmi amb altres empreses. Si tenim doncs, coneixement, si tenim universitat, si aconseguim també incentivar la formació professional en aquests centres, en aquests campus, també hem d'intentar invertir en l'emprenedoria, en el talent i crear nous llocs de treball per tots i totes. I per altra banda, doncs, apostar per ajudes als emprenedors, als autònoms, a les pimes i en el seu dia a dia. Creiem que els fons que arribaran d'aquí a pocs mesos, els Next Generation, els hem de poder doncs, gestionar íntegrament des de la Generalitat per tal d'intentar contribuir en aquells sectors més afectats aquests darrers mesos. És per nosaltres una de les prioritats més importants, l'àmbit de l'ocupació, perquè sortim cada dia a fer campanya a peu de carrer, veiem la problemàtica de molts empresaris, de moltes pimes, de molts autònoms i volem ser al seu costat. I evidentment ja deixo ja una altra proposta que no em donarà temps de desplegar, però també la reorientació sobre quin ha de ser el salari mínim, que és molt baix i que segurament doncs, hauria d'estar a nivells de la mitjana europea. Judit, què es troba als nostres joves quan comencen a demanar una feina i la situació laboral que patim en el país? Que es troben? Doncs es troben que no hi ha feina, es troben que no hi ha feina, aquest 40% és real i les feines a les que poden apostar o les que poden arribar a accedir realment no estan tan qualificades com el nivell d'estudis que molts tenen o que molts tenim. Per tant, això afecta l'impacte del nostre dia a dia i en l'endreçament de l'ocupació. Creiem doncs, que cal fer més formació professional o més estudis universitaris, sobretot acord amb el teixit productiu empresarial de cada territori. No podem fer més graus de no sé quin aspecte o àmbit concret si no hi ha una sortida professional concreta en el nostre territori. Per tant, jo crec que és important focalitzar la part de coneixement amb la necessitat que té el territori, que té el país i evidentment doncs, trencar amb aquest sostre de vidre que ens trobem sovint de no trobar aquella feina que voldríem i que porta moltes vegades a marxar perquè és més fàcil fer un projecte de vida a l'exterior que no pas aquí a Catalunya i això és molt trist, ho hem de comptar. Per això preguntava, Judit, perquè molts joves estan marxant fora perquè no troben feina. Sí. Aquesta és la situació que està patint el nostre país. Sí. Parlem també, Judit, hem de parlar també de, com no, de sanitat. Si tornem a l'àmbit de sanitat, el nostre Hospital de Mataró, en la seva situació de col·lapse, amb dades d'ahir de 240 hospitalitzacions, un ritme de vacunació molt lent, i una xifra de defunció que segueix pujant.
quines mesures teniu previstes per millorar no només a l'Hospital de Mataró, sinó a tots els hospitals que estan patint aquesta situació tan greu? Doncs precisament en l'àmbit de la salut, que ho pateixo per la proximitat a casa, crec que és important apostar per la qualitat en el dia a dia dels treballadors en l'àmbit de la sanitat, que la seva requalificació doncs, no ha sigut l'oportuna aquests darrers anys, invertir en ells, invertir en investigació, invertir en UCIs que no eren necessàries fins que ho han sigut, i que hi havia aquesta mancança real dins de la conselleria, dins del departament. Nosaltres, de cara a la propera legislatura, demanem que hi hagi un departament que integri ja no només la sanitat, sinó doncs, tota la part de salut pública, per tant, doncs, el que és la gestió de les residències, que hi hagi un pla integral que vagi més enllà del dia a dia de la gestió dels centres sanitaris. El model que nosaltres tenim sí que havia sigut doncs, molt eficient, era un model potent. Recordem doncs, que hi ha només 8 hospitals públics, que és complex aquest sistema que tenim de sanitat a Catalunya, però sí que hi ha hagut una manca d'inversió aquests darrers anys que s'ha vist plasmada en aquests mesos de l'arribada de la Covid. Per això nosaltres també el que plantegem és calendaritzar i fer-ho bé tot el pla de vacunació que és necessari de part del departament. També apostem per als testos massius, ho hem reivindicat durant moltes rodes de premsa i actes que hem tingut oportunitat d'explicar als votants. Creiem que les PCRs en els centres farmacèutics s'han de poder fer, aquest testeig massiu, i que ens permeti doncs, fer l'híbrid entre poder doncs, obrir els comerços que actualment es troben tancats, però també l'equilibri de la salut de tots i totes. Per tant, l'aposta jo crec que és d'inversió fins que trobem doncs, que la corba és gairebé zero, que el pla de vacunació funcioni i sobretot està al costat de la gent, però amb aquest híbrid de que l'economia tampoc l'enfonsem i després de la crisi sanitària ens veiem exposats a una crisi econòmica que sigui impossible de remuntar. Bars, restaurants, parlem també de la cultura, Judit, que està patint aquesta crisi econòmica. Quin plantejament teniu pensats? Com treballar aquesta línia per millorar aquesta situació? Doncs la cultura és un dels pilars forts, jo crec, del nostre país, igual que el coneixement, que la formació, i crec que hem de treure un valor afegit que sempre ha estat al costat doncs, de treballar per la nació, de treballar per al català, per la nostra llengua, i no la podem deixar perdre. És important, per tant, estar al costat d'aquests sectors, desplegar doncs, una llei de mecenatge que doni oportunitats a nous emprenedors i molt talent que tenim també de nous joves en l'àmbit de la cultura. Evidentment que hi hagi una inversió del 2%, que és un altre dels nostres reclams, que sigui doncs, eficient, i evidentment doncs, el pla de reobertura que també vagi alineat en què puguin obrir aquells negocis o aquelles apostes culturals que s'han vist afectades aquests darrers mesos, havent d'anul·lar doncs, festivals, havent de tancar sales de teatre, etcètera, etcètera. Per tant, nosaltres, al costat de la cultura, al costat de la nostra llengua, que també viu una gran amenaça, una gran emergència, i m'atreviria a dir que en gran part es troba situada a les comarques de Barcelona, per tant, ens afecta i ens hem de sentir part d'aquesta problemàtica i incentivar a que tot aquest petit mecenatge, tot aquest petit talent que tenim nosaltres al nostre país i que es pot desplegar i que és extern, doncs, ser-hi al seu costat i donar-los el màxim de suport i d'ajudes possibles. Hem de parlar també del canvi climàtic. El canvi avança impecablement malgrat la pandèmia de la Covid. Què proposeu per combatre aquest canvi climàtic? Doncs jo crec que el canvi climàtic o l'agenda verda podríem dir que ha sigut la clara reivindicació dels joves i no tan joves. Recordo fa un parell d'anys que es va fer la primera manifestació del canvi climàtic a Barcelona, però també a altres ciutats, i on la mitjana ja no era de 20
anys, de 25 o 30, sinó la mitjana m'atreviria a dir que era potser de 12 anys, on hi havia famílies totalment desplegades per apostar per aquest canvi climàtic, aquesta agenda verda i sostenible que necessitem de cara al 2030. Per tant, jo crec que aquí hem de ser molt clars amb el pla de contaminació zero fins al 2030 i apostar alhora per al reciclatge, que és una altra de les mancances que a nivell municipal estem patint, que afecta també el Consell Comarcal, i que sembla que ja estem molt avançats, que aquesta pantalla ja està passada i no ho està suficientment. També creiem important desplegar una llei per a la transició energètica que ens permeti doncs, ser molt més eficients, arribar a zones urbanes i zones rurals i, evidentment, l'economia circular. L'aposta que hem de fer amb aquells recursos que s'utilitzen i que poden doncs, tenir un altre retorn o una segona oportunitat. I la petjada de carboni, que és una altra de les clares apostes fins al 2030 de reduir-la i de ser tots més sostenibles, incentivant que la gent utilitzi transport privat, públic, però el transport privat sobretot que sigui ecològic o que sigui doncs, a través d'altres vehicles que han sorgit aquests anys, com podria ser els patinets elèctrics o altres vies de mobilitat. Estem ja a l'últim, Judit. Seguretat, parlem de seguretat. Seguretat, jo crec que seguretat és un dels problemes que més us heu vist afectats sí. A la ciutat de Mataró, però també amb altres municipis i altres pobles del Maresme. De fet, hem sigut notícia malauradament per coses devastadores que han sorgit entorn a la seguretat. Jo crec que aquí l'aposta clara, ja no només des del govern de la Generalitat, sinó des dels governs municipals, és doncs, incentivar que la nostra policia, que la nostra Guàrdia Urbana doncs, surti als carrers, ens mantingui protegits a tots i totes i ho faci, evidentment, tant durant el dia com durant la nit. El que no pot passar és que només hi hagi un agent en un municipi, que hi hagi només un agent per una ciutat o per un barri i que no cobreixi, evidentment, les mancances i el que està succeint aquests darrers mesos. Són, jo crec que un dels moments més complexos que estem vivint com a societat, però això el que no pot provocar és que hi hagi aquesta manca de seguretat de tenir un negoci i que potser doncs, et vegis exposat a que hi entrin o tenir un pis buit i puguin entrar o aquesta situació doncs, del nostre dia a dia que no ens sentim segurs ni als nostres propis carrers ni a les nostres pròpies cases. Doncs fins aquí ha arribat l'entrevista, ha sigut un plaer de veritat. Moltes gràcies. I que vagi molt bé el 14F. Moltes gràcies i per al que necessiteu aquí estaré i a seguir endavant perquè crec que l'aposta per als mitjans de comunicació i amb aquesta nova inversió digital són primordials. Gràcies.